Les imatges també que tenim de l'1 d'octubre són les càrregues policials i hi ha molts llocs, moltes ciutats, molts pobles en els quals no va haver-hi càrregues policials, però en canvi va haver-hi una sensació de poble unit aquell dia en la qual, ja no només l'1 d'octubre, sinó els dies previs, no? En la qual es va organitzar un munt de coses, les van guardar les urnes, va haver-hi tota una organització i una unió entre la gent que penso que és bastant única i que estava molt bé recuperar-ho. També perquè penso que l'1 d'octubre és una data molt, molt important per Catalunya. L'altre dia ho deia a la roda de premsa, no? Potser arribarà a ser tan important o igual, bueno, igual d'important que l'11 de setembre, jo penso, perquè és una data en la qual ens va marcar un abans i un després. No? Recuperar aquest material era una cosa important. I és una cosa que trobo que pot ser un inici, que pot anar fent a altres llocs de Catalunya, el fet de que no es quedi perdut, no? La gent ho tindrà dintre del mòbil, acabarà el núvol o ho perdrà, no, suposo que va perdre-ho tampoc, però s'anirà com oblidant, no?, tot aquell material. Per això animaves, no?, la roda de premsa a que es guardés. A que es guardés, sí. Que arribés a l'arxiu municipal, que no... Penso que és important, perquè clar, nosaltres hem rebut hores i hores i hores de material, tant de la televisió com del Cugat.cat, com la televisió de Sant Cugat, però també moltíssim material de gent anònima, no? De gent anònima que ha cedit el seu material per fer aquest documental. Nosaltres sempre ho diem, el Joan i jo, el Joan Giralt, que és el codirector, i jo, diem que no és un, que nosaltres el signem, però que no és un documental nostre, que és un documental de la gent de Sant Cugat. Evidentment, tenia que tenir un ordre. I l'ordre no podia ser només cronològic, entre altres coses, perquè les imatges moltes vegades no sabíem exactament de quina hora eren. Algunes sí que posava l'hora en la qual havia passat, o altres que nosaltres podíem deduir-ho per la llum del dia o per la situació, no?, que estaven, o havien dinat, o era quan estaven rebent notícies de les primeres càrregues policials a Barcelona o a Sabadell, i podies deduir, això devia ser aquesta hora, però altres, clar, no sabíem ben bé a quina hora era. Aleshores, fer un cronològic, ens havíem d'inventar nosaltres una petita cronologia, i per això vam marcar uns punts que pensàvem que eren importants i vam buscar les imatges més adequades per aquells punts. A mi una de les imatges que m'agrada més del docu és quan s'estan llegint els resultats a l'acabar del recompte, que la noia que l'està llegint sense veu ja de tot el dia d'estar allà, tot el dia, diguem, cridant i donant instruccions, llegeix, bueno, la participació ha estat del 50% i escaig. Sí, un 80%, i aplaudeix, i fa aplaudir a la gent, no? I la gent, tothom. I després diu, no, un 15, un 10, un 8%, no me'n recordo, i també fa aplaudir. Vots en blanc, 10%, i fa aplaudir. I a mi, realment, en aquell moment, em sembla que bé, espero que pugui fer reflexionar molta gent, no?, de que també s'aplaudia a la gent que havia dit que no, que l'únic que es volia aquell dia era votar, una cosa tan normal, tan democràtica i tan senzilla com votar, i que crec que a la majoria de la gent que vam estar allà i que vam votar, o a la majoria de la gent que tenim una opció política determinada, que se'ns tirarien allò, que ens ho recriminarien, no?, el fet d'obviar una part de la població, ja ens semblava bé que la gent anés i votés que no, o que votés en blanc, o que posés la foto de la seva tieta Antònia, jo què sé, és igual. L'important era anar allà i demostrar que volies votar, que volies participar de la decisió de què és el que volia fer el teu poble, no?